Barato, volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. A un Más Barato patrocina els esports. Una errada clamorosa d'Ortega va condemnar el Terrassa en la seva visita al camp de l'Horta. I per la seva banda, el Sant Cristóbal també va perdre per idèntic resultat davant el líder al Prat en una acció a pilota aturada. Bona nit. No ha pogut ser i cap dels dos equips terrassencs de la tercera divisió van guanyar en aquesta setena jornada. Més mal fa la derrota del Terrassa, que veu com es distancia a 5 punts del líder, el Prat, que va ser el botxí dels parroquials. Ho analitzem tot seguit. Comencem. Fins ara ningú havia guanyat el Feliu i Codina i el Terrassa anava amb la idea de trencar amb aquesta estadística, però finalment va acabar perdent per 1-0, com hem vist, amb una errada molt clara del porter Ortega. Un 1-0 que va significar la primera derrota de la temporada per al conjunt de Cristian García. El Terrassa Futbol Club ha encaixat la primera derrota a la Lliga. Els 3 punts se'ls han dut l'Horta gràcies a un solitari gol al minut 2. Adri Lledó pressiona la sortida de pilota deficient d'Ortega i aprofita per marcar el gol decisiu del partit. Cristian García ha entonat el mea culpa per aquesta jugada. Sí, nos ha penalizado, porque sabíamos que el Horta con la presión alta nos iba a meter mucha gente, estábamos intentando mirar un poco más lejos, por eso hemos salido con 2 puntas, para intentar jugar un poco más lejos y jugar de cara, porque ellos sobre todo en la primera parte apretan mucho. Bueno, el error es lo que hay y al final yo también les digo que tienen que jugar a eso y el primer culpable de esos errores soy yo. Tot i el gerro d'aigua freda, el Terrassa s'ha blocat a la porteria barcelonina en busca de l'empat. Els de Cristian García han generat perill amb pilotes penjades a l'àrea, però que no ha sabut aprofitar. Ortega s'ha redimit de l'error inicial amb una excel·lent aturada en un 1 contra 1 que hagués suposat el 2-0. El partit s'havia convertit en una anada i tornada molt bonic per als espectadors del Feliu Codina. L'ocasió més clara del Terrassa l'ha tingut Serra Mitja, però el seu xut surt desviat. L'Horta ha respost amb un contraatac que s'ha acabat estavellant al pal. A la segona meitat el ritme s'ha calmat. El Terrassa ha controlat més la pilota, però amb menys profunditat. Serra Mitja ha disposat de nou de la millor ocasió. S'ha quedat sol davant del porter, però el xut l'ha repel·lit al Caraz. Al final, el marcador no s'ha mogut. El tècnic agarenc ha estat crític amb el joc del seu equip en els últims partits. Si no estás bien, al final, cuando concedes tantas ocasiones de gol, donde, por ejemplo, Ortega fue contra el Sardañola, fue el que más nos salvó de 2 goles, a tal cuanto, al final eso es que nos cuesta y al final llegas a un campo donde te apretan y si no identificas bien donde tienes que jugar, pues nos cuesta un poco más. El Terrassa Futbol Club baixa a la 5ª posició, superat precisament per l'Horta. Diumenge que ve rep l'Europa. Per la seva banda, el Sant Cristóbal visitava el líder, el Prat, que també es va imposar per idèntic en resultat, per 1-0. Era un desplaçament complicat pels d'Oliver Vallabriga, però no van saber aprofitar que van jugar amb superioritat numèrica durant tota la segona meitat. Perdre el camp del líder per a un nouvingut a la categoria com el Sant Cristóbal hauria d'entrar en el que es considera normal i esperable. El que passa és que els de Can Anglada no han aprofitat jugar la meitat del partit, tota la segona part, amb un home més. Amb 11 contra 11, els parroquials han cedit el pes del partit al Prat, buscant fer-se forts al darrere i sortir al contraatac. El pla traçat per Vallabriga no ha sortit del tot malament. Els locals han estat els que han tingut més aproximacions a la porteria, però sense molt perill. A més, han vist com es quedaven amb 10 per una doble amonestació a Andreu Guiu just abans del descans. Amb un jugador menys, però, el Prat ha marcat només arrencar la segona part. Ho ha fet a pilota aturada quan Cárdenas ha rematat escapolint-se de la seva marca. El líder hauria pogut ampliar l'avantatge amb 2 xuts que Lledó intercepta molt bé. A partir de llavors, el Sant Cristóbal ha dominat buscant l'empat. L'ocasió més clara ha estat aquesta rematada de Cristian al travesser. Vallabriga, tot i la derrota, s'ha mostrat satisfet amb el treball dels seus jugadors. Somos un pelín jóvenes, a lo mejor, no estamos acostumbrados a llevar tanto la iniciativa y nos hemos equivocado en la manera de llegar, pero creo que, bueno, hemos tenido nuestra opción.
Satisfecho por el partido, porque venir aquí a este campo y jugar de como hemos jugado, la verdad que salimos muy reforzados. No contentos porque no queremos perder, pero nada que decir a los jugadores. El Sant Cristóbal és 13. La propera jornada rep a Can Anglada el Cué, al Castelldefels. I l'espai d'hoquei herba l'encetem amb la divisió d'honor femenina que començava aquest cap de setmana i ho feia amb un derbi a les Pedritxes entre el Club Deportiu Terrassa i l'Atlètic, un derbi que va acabar amb empat a 2. Pitjor li van anar les coses a la Gara en sortir golejat a casa davant del Polo. La divisió d'honor femenina d'hoquei herba ha deparat un empat a 2 entre el Club Deportiu Terrassa i l'Atlètic en la primera jornada. Les de Can Sales, molt més efectives en atac, han acabat arrencant un punt molt valuós en aquest primer derbi de Lliga. La iniciativa ha estat en tot moment de les locals. En un primer període, en poques ocasions, l'equip de Xavi Torres s'ha avançat en el marcador als 5 minuts, quan Clara Icart ha transformat un penal córner. El segon quart ha estat molt més obert, amb oportunitats clares de gol per a un i altre equip, però quan faltaven pocs minuts per arribar al descans, una acció de Maria Gestí tornava a l'equilibri. L'inici de la represa ha estat una còpia de la primera part, amb una primera acció d'atac del Club Deportiu Terrassa que culminava amb Marta Folk en el 2-1. L'equip d'Andreu Enric ha patit defensivament, però ha mantingut intactes les seves opcions de victòria. I a 2 minuts per al final, un estroc transformat per l'holandesa Esther Dietman ha acabat donant un punt a l'Atlètic. Com a toc d'atenció que hem de ser capaces d'un partit que a priori penso que dominem, hem d'arribar sentenciant-lo abans, perquè si no et passa això. I com a aspecte positiu penso que l'aixecada de braços quan ens fan el gol a 3 minuts, que pot ser un derrumbar-se, no ho ha sigut, sinó tot el contrari, hem tingut 3 en 3 minuts de molt clares. Vull dir, en aquest sentit, positiu per com hem reaccionat després del gol. Estem molt contents d'aquest puntet, és històric. Nosaltres, amb tots els anys que feia que veníem aquí amb aquest equip, no havíem aconseguit mai puntuar. Sí que havíem aconseguit fer partits igualats al Terrassa, però al final sempre s'acabava imposant una mica la seva experiència, una mica la seva qualitat, i avui ha sigut un partit que, ostres, havent-lo competit igualment, hem pogut treure el premi, vull dir que molt content. Pitjor li han anat les coses al Club Egara, que en el seu debut ha encaixat una clara golejada en perdre per 0-5 amb el Polo. Dues dianes matineres de les de la Diagonal han trencat el guió de les ratllades, totalment superades pel millor joc visitant. El 0-3 al final del tercer quart ha acabat ensorrant l'equip d'Andrew Wilson, que n'ha encaixat 2 més en l'últim període. I a la tercera jornada de la divisió d'honor masculina, la sorpresa l'ha donat el Club Deportiu Terrassa, que guanyava 1-2 al Lluís Serraïma davant d'un júnior que està cridat a guanyar algun títol aquesta temporada. El júnior ha perdut el primer partit de la temporada davant d'un efectiu Club Deportiu Terrassa que només havia sumat un punt en les dues primeres jornades de Lliga. Els santcuatencs han dominat en els dos primers quarts i han merescut el gol, però els hi ha faltat punteria i claretat en els metres finals. Han disposat de diversos penals córner, però no ha estat fins al tercer període que han trobat el gol mitjançant Lucas Ploqui. El xec ha estat molt atent i ha fet el seu segon gol de la temporada. A partir d'aquí, el Terrassa ha agafat el timó del duel i ha capgirat el marcador aprofitant dues errades dels santcugatencs. Primer Marc Lara, el capità de terrassenc, amb aquesta diana. I després, també en el quart del partit, Uri Garreta ha fet el definitiu 1-2. Amb aquest resultat, el júnior i el Terrassa empaten a 4 punts a la taula classificatòria de la divisió d'honor. I la resta de la jornada ens ha portat de tot. L'Atlètic sumava in extremis un empat a casa contra el nouvingut a la categoria, el Jolaseta Basc. Això sí, en un espectacular partit que va acabar ahir amb un empat a 4 i amb un clar protagonista, el davanter Kenataro Fukuda, autor de 3 dels 4 gols del Jolaseta. El Club Egara segueix encapçalant la classificació conjuntament amb el Polo en guanyar 2-3 al Barça. Els de la Diagonal van fer el mateix amb el Línia 22 per 1-2 a l'estadi municipal Martí Colomer. Sembla un bucle parlar de waterpolo en les darreres temporades, sobretot en les dues últimes, perquè sempre hi ha un guanyador, l'Atlètic Barceloneta,
i un subcampió, que és el Club Natació Terrassa. Doncs bé, es va repetir la història ahir diumenge a la final de la Supercopa Six, que es va acabar emportant el conjunt mariner. El Club Natació Terrassa s'ha tornat a proclamar subcampió de la Supercopa tal i com va succeir la temporada passada. En la final celebrada aquest diumenge a la piscina Pere Serrat del Club Natació Sant Andreu, els de Didac Covacho han caigut contra l'inabastable Atlètic Barceloneta. Els mariners, que en semifinals derrotaven el Club Natació Barcelona, s'han imposat per un contundent 13-6. Els agarencs arribaven a la final després de derrotar dissabte en semifinals el Club Natació Sabadell per 8-6. Un parcial de 3-0 en el tercer període encarrilava el passi dels de Covacho a la final. Un primer derbi vallesà que es tornarà a repetir diumenge en la Champions League. El títol de la Supercopa ha tingut un clar color mariner, tot i que el Club Natació Terrassa s'ha avançat amb un gol de Ricard Alarcón. A partir de llavors, un parcial de 4-0 ha decantat la final. Els agarencs no han vist porteria en el segon període i un 3-0 en contra sentenciava el partit, ja que el descans ha arribat amb 8-2. A la represa, el conjunt de Covacho ha ofert la seva millor versió. El tercer període l'han empatat a 3 i l'últim només l'han perdut per 2-1, però sense opcions ja de disputar la victòria. El Barceloneta suma ja 14 títols de Supercopa, 4 d'ells consecutius, i deixa ben clar que torna a ser el rival a batre aquesta temporada. I seguim la informació poliesportiva endinsant-nos en el món del bàsquet i concretament veient imatges del debut de l'equip femení del Club Natació Terrassa a la Copa Catalunya. El debut a casa, un debut que va acabar amb derrota per les de Josep Miquel Bossacoma contra el Club Bàsquet Igualada per 58-64. Un partit equilibrat i amb alternatives en els dos primers quarts, però que acabarien emportant-se les visitants en els dos últims. El Club Natació Terrassa suma 2 partits sense guanyar, els mateixos que la Jetco Esport, que va caure per 65-60 contra el Mas Avícola de Sabadell, el grup 2 de la primera catalana femenina. I a la primera catalana masculina arrencarà aquest proper cap de setmana, però aquest últim cap de setmana hem tingut el tradicional Memorial Josep Maria Fernuda, que organitza el Club Bàsquet Sant Pere i que arribava a la seva 19a edició. A la final del torneig d'ahir hi arribaven els anfitrions contra el Club Natació Terrassa, un partit de clar domini del conjunt de Vicente Gómez, que va acabar guanyant per 19 punts de diferència, 46-65. Des d'un Mas Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. A un Mas Barato patrocina els esports. Hem pogut veure la informació referent a aquest cap de setmana amb la primera jornada de la divisió d'honor femenina i també la tercera de la masculina, però aprofundim més sobre l'hoquei herba a la nostra ciutat i ho fem amb el nostre convidat. Estem parlant del Francesc Salvatella, president de Hockey per Terrassa. Francesc, bona nit. Bona nit. Una temporada que ja, dic, ja ha començat amb la divisió d'honor masculina, la femenina, però jo crec que avui, dilluns, dia 24, el més important és aquesta gala del hockey que s'ha fet al Centre Cultural, que és una miqueta el tret de sortida del hockey a la nostra ciutat, no? Sí, està clar, és la festa que ja de manera tradicional venim organitzant aquests darrers anys. Pensem que la idea és bona, és posar de manifest davant de tota la ciutat doncs els equips que ens representen en les diferents lligues de divisió d'honor, tant masculina com femenina, i incorporant després, com bé sabeu, també tot el tema del Hockey Plus, que sí, per nosaltres ha estat una tasca important i un recolzament important de Hockey per Terrassa. I el que pretenem amb la festa, evidentment, doncs és això, no? És que tant els aficionats a hockey de Terrassa com els no aficionats al hockey de Terrassa es puguin acostar a conèixer aquests jugadors doncs, que normalment ens donen tan bons resultats en les diferents competicions. Una gala, sobretot amb novetats, aquest any. Bé, jo crec que aquestes gales sempre han d'anar tenint alguna novetat, és important que es facin coses noves i aquest any, doncs, evidentment, i la prova és que ha tingut molt d'acceptació, hem creat bàsicament dos trofeus que s'entregaran cada any, no? Un és el trofeu Martí Colomer, que vam triar el nom doncs, perquè en homenatge a qui fou el primer president de Hockey per Terrassa i actual president d'honor, i després també el trofeu Hockey de Hockey per Terrassa,
de la Lliga Hockey Plus, no? De la Lliga Hockey Plus. La finalitat, pues, en aquest cas, hem buscat no premiar ni el millor jugador ni el màxim golejador, sinó aquell jugador de club que realment sigui molt respectat també per als altres clubs i que, doncs, entrant en valors, doncs qüestions tan importants com el fair play, com la deportivitat, com l'empatia que pugui tenir. L'empatia, el companyerisme, sí. I que, repeteixo, que ho que en diem un jugador de club, no? Sí. Que, a més, doncs, sortirà de l'elecció que faran precisament els seus companys, però dels altres clubs, dels altres equips. I creiem que és una bona iniciativa, ha tingut molt bona acollida, i bé, aquest any, doncs, que hem fet la presentació dels dos trofeus, ens ha semblat oportú, de manera totalment excepcional, que el primer trofeu Martí Colomer, al revés, la família del Martí Colomer, de l'enyorat Martí Colomer, amb reconeixement, repeteixo, a tot i lo molt que el Martí va donar tant a la ciutat com en el hockey. I el de Hockey Plus, doncs, ens ha semblat també que si a darrere de tot aquest tema de la Lliga Hockey Plus hi ha una entitat que s'hi ha abocat de manera molt gran, no era una altra que el Banc de Bilbao Vizcaya, i per això també hem volgut reconèixer de manera especial amb ells, doncs, entregant-li el primer trofeu Hockey per Terrassa, Lliga Hockey Plus. Aquest any, amb la Línia 22, tenim la sort de tenir quatre equips masculins a Divisió d'Honor, més els tres equips femenins. Es pot dir que la salut que viu l'hoquei a la nostra ciutat a nivell estatal és boníssima. La pregunta és si està en concordància o no, o en correspondència amb les instal·lacions que hi ha a la nostra ciutat. Ho dic perquè els clubs sí que van poder renovar la gespa dels seus camps, l'Atlètic Club Egara, Club Deportiu Terrassa, però tenim l'estadi municipal Martí Colomer, que, sota el punt de vista de qui ho veu des de fora, és si s'ha perdut l'oportunitat de veure hockey d'alt nivell, el fet que no pugui acollir-se a alguns partits de la nova competició de la Pro League. Sí, bé, anant a la primera part de la pregunta, evidentment és una enorme satisfacció per Hockey per Terrassa i pel seu president, doncs, que aquest any de la Lliga Masculina ja hi estiguin representats els quatre clubs. Recordaràs que quan em vaig fer càrrec de Hockey per Terrassa, la Línia 22 encara no estava integrat, era un objectiu que teníem d'integrar-lo, el vam integrar, i a més ens ha premiat aquest acollir-lo a Hockey Plus, doncs, amb un ascens important que permet, doncs, un fet, jo diria, molt difícil d'igualar, que és que quatre equips d'una mateixa ciutat estiguin jugant a la competició, la màxima competició del hockey nacional. A nivell femení, evidentment, també tenim una molt bona representació. I bé, és sens dubte, vull dir, el fet que tinguem tan bons representants no és un altre que les magnífiques instal·lacions que tots els clubs de Terrassa tenen. El cas del camp Martí Colomer, actual Martí Colomer, efectivament es va fer, si recordeu, una remodelació molt important. Una actuació per quan el 25 aniversari. En la que l'Ajuntament, doncs, s'hi va mostrar totalment decidida, de cara a la celebració que vam fer fa un any dels 25è aniversari dels Jocs Olímpics. Faltava la gespa. Ja en aquell moment ho vam reivindicar, perquè, doncs, bueno, vam fer un torneig de molt alt nivell, hi havia les quatre millors seleccions europees, i tant a nivell masculí com femení, i realment ens feia una mica de por el fet que el camp no estigués en condicions. Bé, en aquell moment no va ser possible, i, doncs, la Secretaria General de l'Esport, d'aquí depèn bàsicament aquest tema, ja ha dit que sí que té aprovat el tema, però sembla ser que per motius econòmics, polítics, en fi, coses que segurament s'escapen del món de l'esport, avui encara no tenim arreglat o substituït la gespa. I això ens ha sancionat greument a la ciutat, doncs, perquè, efectivament, com deies, ens ha privat de ser la seu de la primera fase de la Pro League, que realment, doncs, crec que hagués sigut una fita molt important per la ciutat de Terrassa. Bé, sembla ser, pel que s'ha parlat els darrers mesos, que hi ha una nova oportunitat, podríem dir, perquè potser no sigui la Pro League, però es parla, jo crec que és un projecte o un esdeveniment molt ambiciós, que Terrassa pugui acollir el Mundial del 2022 d'hoquei i herba, tant masculí com femení. Venim de Londres, d'aconseguir les noies un bronze, els nois marxen a finals d'any a l'Índia. És factible, és possible que Terrassa pugui acollir aquest Mundial del 2022? A veure, possible ho és. Factible dependrà de moltes circumstàncies. Jo sé, l'Ajuntament s'hi ha volcat, està absolutament decidit a fer la sol·licitud per l'organització de l'event. De fet, aprofitant aquest estiu la celebració d'aquest Mundial Masters que es va celebrar en el Club Egara, vam tenir la visita del president de la Federació Internacional, a qui vaig tenir el goig de poder acompanyar
amb la visita a tots els clubs de la ciutat, i la veritat és que sembla que sigui possible. El que caldrà veure és l'abast econòmic de la convocatòria per realment si es pot fer o no es pot fer. Em consta, i repeteixo, i ens honora que l'Ajuntament està absolutament decidit, i crec que la ciutat estaria absolutament preparada, com hem demostrat tantes i tantes vegades, per poder-ho organitzar. Amb alguns sacrificis, segurament, doncs perquè si es fes el Mundial penso que hauríem de tornar a rehabilitar l'estadi olímpic perquè fora una seu excepcional, com poques n'hi ha. L'estadi de Londres, que tu ara feies referència, doncs és un estadi de les semblances que pot ser el nostre estadi olímpic. I, bé, evidentment, suposarà alguns sacrificis, com ho van suposar en el seu moment els Jocs Olímpics, però crec que fora un moment important per poder celebrar una altra vegada una gran competició a la nostra ciutat. Clar, de fet, és el que en parlàvem. Això, el sacrifici l'hauria de fer un club de futbol, que és el Terrassa, que és qui gestiona ara mateix les instal·lacions de l'Olímpic. Per això, és una miqueta, ha d'haver-hi unes sinergies i complicitats entre el futbol i l'hoquei aquí a la nostra ciutat. Bé, nosaltres des de sempre hem volgut doncs, que aquestes sinergies no solament fos amb el món del futbol, sinó que fos amb la natació i fos amb totes les altres entitats esportives. I, de fet, doncs, penso que precisament aprofitant la celebració dels 25 anys dels Jocs ho vam posar molt de manifest i crec que va haver-hi una bona sintonia entre tots, participant tots plegats de la celebració. No? És evident, avui dia, per això la tecnologia ha canviat molt, canviar una gespa momentàniament tampoc suposa, a part del cost econòmic, no suposa cap gran infraestructura, i potser no fora, evidentment, el que va ser el sacrifici, l'enorme sacrifici que van fer en el seu dia tant l'equip de futbol de la ciutat com el propi Natació Terrassa, perquè també, recordeu, també va estar-hi afectat. Crec que fora molt més senzill, però bueno, primer no anem tan enllà, primer assegurem que realment ens ho puguin donar, i aquí sí que caldrà fer les coses molt ben fetes i també amb molta unió, com sempre s'han fet. I em consta que darrere de la postura de l'Ajuntament hi ha bàsicament també la Federació Catalana, que vol aprofitar la celebració del seu centenari per realment impulsar aquest event, junt amb el recolzament total i unànim que també ja ens consta de la Federació Espanyola. El percentatge està més a prop del sí que no pas del no, no? Si es treballa tot plegat, no? Es pot dir? Jo no t'ho sabria dir, però jo crec que si el tema econòmic és assumible, i evidentment aquí s'hi hauria d'involucrar doncs, institucions i altres sponsors com és habitual, jo diria que la ciutat de Terrassa, si fa una proposta, té moltes possibilitats que surti escollida. Sí, és veritat que podem veure un altre gran esdeveniment esportiu a la nostra ciutat. Ja per finalitzar, és un tema que ja se n'ha parlat i vostè n'ha parlat, la casa del hoquei. Hem parlat durant molts mesos, es parlava del que era l'antic seu de l'Ajuntament de Terrassa, el Raval de Montserrat, però no sé si aquest emplaçament, podem dir que ja serà definitiu, no serà definitiu, i altres opcions per part de l'administració de cara a que hi hagi una seu del hoquei de la nostra ciutat. Des del moment que em vaig fer càrrec de hoquei per Terrassa i amb el recolzament dels presidents de tots els clubs, aquest tema el vam posar sobre la taula perquè creiem que és absolutament necessari que la ciutat de Terrassa, una ciutat tan identificada amb el món del hoquei, pugui tenir un lloc d'acollida, un lloc de... Però repeteixo el mateix que et deia de la festa, no? Ja no tan sols per la gent del hoquei, sinó inclús pels no aficionats al hoquei, que puguin conèixer el per què el hoquei ha donat tant a la ciutat, no? I per tant, hem anat a darrere d'aquest tema. Em consta que amb l'Ajuntament hem treballat de manera molt forta per intentar trobar l'ubicació. Evidentment, la ubicació que tu menciones fora una ubicació ideal. Em consta també que l'Ajuntament ha fet passos molt importants perquè inicialment aquesta ubicació això no era patrimoni de l'Ajuntament. Sembla ser que es va amb la via que finalment ho acabi sent i, per tant, podria tenir una realitat que pogués ser allà. Però nosaltres estem oberts a tot. El que creiem important és que hi hagi la casa del hoquei, en el sentit que no que sigui un museu, sinó que sigui un lloc, repeteixo, on es puguin trobar els terrassencs per conèixer realment el nostre esport i que, evidentment, sigui un punt de referència també a nivell del hoquei internacional, perquè tothom, la gent del hoquei a nivell internacional, saben que Terrassa és la seu més important que pot tenir l'estat espanyol en aquest esport. I, per tant, poder tenir un lloc on poder-ho posar de manifest és el que ens agradaria més. És difícil, però també crec i estic convençut que ho acabarem fent. Ho seguirem de prop a veure si finalment és la seu
al Raval de Montserrat. Francesc Salvaté, president de Hockey per Terrassa, gràcies per estar avui amb nosaltres a Esports Terrassa i desitjar-li moltíssima sort aquest any al front de l'entitat i que el Hockey de Terrassa gaudeixi de molt bona salut com fins ara. Doncs moltes gràcies a vosaltres pel seguiment que feu i l'èxit de Hockey per Terrassa seria l'èxit dels seus equips, que bueno, doncs el darrer any no, pràcticament no vam poder tenir títols, excepte de la Copa del Rei que es va portar a la gara, però realment penso que aquest any tornem a tenir molt bones opcions per lluitar per tots els títols, com habitualment es fa. A veure, sí, és veritat. Gràcies, Francesc, i gràcies també a tots vostès per estar un dilluns més a Esports Terrassa. Nosaltres ens retrobem el proper dilluns. Adéu-siau.